Avui al matí ha segut com sempre, caminant junts en direcció a l'institut. A nit vaig estudiar 40 fulles que segur que l'any vinent oblide. L'educació autoritària, amb els seus premis i amb els seus càstigs, ha demostrat no ser efectiva al promoure alienació i oblit. Per una educació, la d'en Ferrer i Guàrdia, quin llarg camí de lluita i de cultura. Assassinat, assassinat. Fica't en fila i obedís als profes, que ho saben tot, que són savis les 8 hores. Rutina dels xiquets, tota la infància, han de ser riques persones al futur. Afectivitat sempre anul·lada, solidaritat mai autopracticada. El racisme i la violència mai han sigut casualitat. Per una educació, la d'en Ferrer i Guàrdia, quin llarg camí de lluita i de cultura. Assassinat, assassinat.